Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a l'entrevista als creadors de la Cantània d'enguany, temporada 23-24. La cantata d'aquest any rep el nom del naufragi i la composten Marc Timón i el text és d'en Jair Domínguez. Com llegireu i veureu en el text i a la partitura, abordarem conceptes com la sostenibilitat, l'explotació dels recursos naturals, el canvi climàtic, el capitalisme, però sobretot la responsabilitat individual i col·lectiva de totes i tots envers el planeta. Us presento en Marc Timón i en Jair Domínguez. En Marc és músic, compositor i director d'orquestra. Compagina la composició musical per a cinema, televisió, musicals i documentals, amb l'obra per a concert coral i de cambra, jazz, pop-rock, música moderna i cobla. El seu perfil eclèctic l'ha portat des de dirigir una estrena mundial de John Williams fins a compondre un Magnificat per a la Sagrada Família. Actualment viu a Los Angeles, on composa per a projectes americans, europeus i asiàtics. En Jair Domínguez, periodista, guionista i escriptor, col·laborador de l'informatiu satíric de TV3 Està passant, dirigit per Toni Soler, i copresentador del programa radiofònic El Búnquer de Catalunya Ràdio. Com a guionista ha escrit per diversos programes com Polònia, Cracòvia, Minoria Absoluta, entre d'altres, i en el seu vessant literari és autor de llibres de contes i novel·les. L'última publicada aquest any 2023 ha estat Alegro con fuoco. Trobareu les seves biografies exteses a la pàgina web de Cantània. Així doncs, comencem l'entrevista, l'estructurarem en 3 blocs, parlarem de l'obra, parlarem del procés creatiu i parlarem de l'impacte del projecte Cantània. Així que comencem amb en Marc i en Jair. Comencem amb tu, Jair. Ens agradaria que ens expliquessis quina història explica el naufragi i per què quan se't va fer l'encàrrec vas decidir abordar tots aquests conceptes que he comentat i d'altres. Bé, la història em feia gràcia, sempre m'agrada situar els personatges en ambients relativament hostils i què més hostil per uns nanos que un naufragi a un vaixell. A part em servia molt també per parlar d'aquesta problemàtica de qual estem sobresaturats i al final ja no saps què és veritat i què no, que és el canvi climàtic. I em semblava una bona manera d'explicar, de parlar sobre el canvi climàtic parlant sobre uns nens que es perden al mar, van a una illa deserta i tenen l'oportunitat de començar de zero. És el que s'ha dit moltes vegades sobre el tema sobre com hem afectat l'ecologia del nostre planeta, és fer un reset del planeta, tornar a començar des del principi, què es pot fer, què no es pot fer, què destruirà el planeta abans, i aquests nens tenen l'oportunitat de fer-ho, de fer-ho bé, de fer-ho malament. Hi ha un personatge que pretén fer les coses ben fetes, a bon principi, i l'altre que vol agafar un enfoc més capitalista, empresarial, i la història explica de quina manera aquests dos caràcters tan antagònics arriben a confluir i l'un parla amb l'altre, un intenta convèncer un que les coses no estan ben fetes, l'altre intenta el contrari, i com tot això arriba a un final, que no farem spoilers. Exacte, ja el veurem. Ja el veurem. Amb aquesta situació del text, Marc, m'agradaria que ens expliquessis com has estructurat l'obra, òbviament a nivell musical. Doncs a nivell musical a mi em va agradar molt que en Jair volgués fer aquest tipus d'història perquè m'agrada molt el cinema d'aventures, és un gènere que dona molt de joc, molt de suc, llavors he estructurat, hi ha 20 cançons i són una gran aventura, des del propi naufragi amb el creuer fins al final, que no l'explicarem, però que és la conclusió de tot, és la gran aventura a nivell musical que tenen els nens en aquesta illa, i no només hi ha aventura, també hi ha moltes emocions, sentiments, una mica de tot. Després ja entrarem una miqueta en tots els gèneres que toques durant tota la cantata. Marc, m'agradaria que ens expliquessis quins referents tens tu quan composes, saps? Sempre és difícil parlar de referents perquè, ostres, quan em paro a pensar-ho, a la meva música, evidentment, la música de cinema de John Williams o dels grans simfonistes hi és molt present, però clar, a sota d'aquests hi ha tot el substrat
dels grans simfonistes de la música clàssica, i no només dels simfonistes, és igual, Debussy, Chopin, Rachmaninoff, tots aquests, quan jo tocava el piano hi eren. Però és que clar, quan jo estudiava el piano i estudiava aquests compositors, també escoltava molt Sau, i m'anava al piano a treure les cançons de Sau, i moltes vegades em reconec que hi ha certs jocs harmònics, no?, que venen d'aquells Beatles, d'aquell Sau que treia el piano, no? I després, de més gran, doncs hi ha, clar, al descobrir d'altres gèneres com el jazz, no sé, Jamie Cullum, el pop de Weekend, no ho sé, hi ha una mica de tot, els musicals, evidentment Els Miserables, doncs segurament en aquesta història hi ha unes petites referències, hi ha una mica una barreja de tot, per tant fa molt de mal dir quins són els referents, però si m'hagués de quedar amb alguna cosa, segurament el cinema d'aventures i els musicals simfònics d'aventures hi tenen molt de pes. El que et deia, o sigui, al final al Naufragi trobem gèneres musicals molt diversos, tenim rap, tenim pop rock, tenim reggaeton, sí? Per què aquesta varietat i com vas construir, o sigui, cadascun dels moments de la història, doncs com els vas lligar amb cadascun d'aquests gèneres? Doncs mira, aquesta varietat hi és sobretot perquè jo no crec en els gèneres, ni en les etiquetes, ni en els estils, jo crec en les històries. I les històries s'abasteixen de la música que necessitin en cada moment per explicar aquell moment concret. Llavors a mi m'agrada molt posar, quan arriben a l'illa hi ha com una descoberta, un ambient molt rebel·lià, molt impressionista, molt francès, fent servir tècniques més pròpies de la música contemporània o clàssica orquestral, contraposar moments d'aquests quan un dels personatges s'erigeix amb la seva voluntat de fer certes coses a l'illa, i llavors crec que li esclau molt un reggaeton. Llavors és això, és utilitzar cada estil i cada gènere pel moment que necessites. I també l'altra raó és que penso que està molt bé apropar-se als nens amb llenguatges que els hi siguin molt i molt naturals, i home, totes aquestes músiques modernes, evidentment, ja des de petits les canten, les salten, les ballen, o sigui que una mica aquest seria el motiu, fer una barreja de tot i que hi puguin trobar de tot també. I amb aquesta barreja de gèneres, tot i que no t'agrada l'etiqueta, hi ha algun motiu musical que es vagi repetint durant tota l'obra? Sí, hi ha 2 o 3 leitmotivs, que això m'agrada molt fer-ho, que el leitmotiv és un petit conjunt de notes, una cèl·lula musical, que la pots anar tractant diferent. El leitmotiv pot fer referència a un personatge, a una acció, a una situació, llavors la Cantània en té un, que sobretot apareix a la primera cançó, però que després, de manera més camuflada, va sortint transformada amb l'estil que toqui o amb la situació que toqui. L'haurem de descobrir, no? A veure si saben detectar quantes vegades surt al llarg de tota l'obra. Jair, en el llibret trobarem l'humor i sàtira que et caracteritza? Sí, en part és inevitable, suposo, que hi hagi humor, que hi hagi una mica de sàtira i adaptar-ho una mica a les edats dels protagonistes. Tampoc cal passar-se de voltes, però mai m'ha agradat tractar els nens com a nens pròpiament dits, perquè tots sabem que els nens saben perfectament com funciona el món i els nens són més llestos del que pensem, i crec que a la cantata els tractem com a adults, ja sigui des de la música fins a la narració. Es agafa els nens com a protagonistes, podia haver sigut una història protagonitzada per persones de 35 anys i no canviaria res, no? Però sí que hi haurà, crec que al voltant de la història, a part de fer una història que només fos tot moralitat seria molt avorrida, hi ha d'haver humor, hi ha d'haver confrontació i hi ha d'haver de tot, si no, no hi ha història. Marc, quin és el paper del cor? Que al final, òbviament, el cor són totes les escoles que es treballaran la vostra obra. Quin és el paper del cor a la cantata? El cor té un paper superimportant, tant a nivell musical com, evidentment, de personatge. El cor, programàticament, són els nens que han naufragat i han anat a parar a aquella illa, i llavors el cor va basculant entre les voluntats o les opinions dels dos protagonistes. Llavors el cor, diguéssim, bé, descobreix, tampoc sé què podem dir, què no podem dir, es pot parlar una mica del que passa, doncs va descobrint per si sol coses, com treballar potser és important
però potser tampoc cal tant, no? O tant com ens han dit. El cor va sent molt viu a mesura que els dos personatges van interactuant, no? Perquè és important entendre això, que és un tercer personatge però que té una opinió molt basada en tot el que va passant tota l'estona i molt activa també. M'agradaria comentar, o sigui, quant al procés creatiu, que això és una cosa que sempre genera molta curiositat. Si primer es va escriure el text i amb el text complet es fa la música, o es va anar fent cançó per cançó i amb cada cançó s'escrivia la música, o de quina manera vau treballar plegats? Això sempre es treballa, jo crec, de manera diferent. A cada projecte que he fet és superdiferent. Jo me'n recordo que vam quedar per parlar de la història i de seguida, coneixent una mica la manera de fer d'en Jair, doncs vaig començar a imaginar-me coses i musicalment ja em venien aromes o idees al cap. És com en una pel·lícula, de vegades hi ha un director que et ve amb el guió escrit i tu t'imagines coses amb el guió, i d'altres vegades que venen ja amb la pel·lícula rodada, tancada, i llavors veus les imatges. Sempre és diferent. En aquest cas hi havia una idea, jo vaig anar pensant en un món màgic, en un món fantàstic d'aventures, també amb les implicacions aquestes de l'ecologisme, del capitalisme, etc. I llavors en Jair em va enviar una primera mostra del text i he de dir que em va agradar molt perquè el que comentaves abans, vaig veure un text que no era, és a dir, que era per nens, però podria ser per adults també, no? I això que des del sentit de l'humor, home, no hi ha grans estracanades, però sí que hi ha coses que em fan riure molt, no? Com un porc senglar que se't menjarà els peus, no? Això és marca de la casa teva, que potser en un altre tipus de text per infants no ho diria així. No hi seria, però aquí sí. I la manera de treballar sí que és veritat que és una mica, som persones que treballem soles, això sí que ho tenim, però sí que hi havia calades per posar tot en comú, perquè és que treballem tots més còmodes, a través d'una escaleta, poder dir això per aquí, he pensat fer això, crec que ha d'haver-hi un reggaeton, crec que ha d'haver-hi, doncs endavant les atxes, som bastant fàcils, en general. Sí, el rebre les cançons, això també, no? Tenir tots dos la cintura i la humilitat per, en lloc de dir, no, jo vull que vagi la cosa per aquí, doncs, jo què sé, agafava la cançó i li deia, mira, aquesta frase li faré la volta, o la farem, o la podem fer 3 vegades, o la tornada, per exemple, pot ser aquest tros en lloc de l'altre. Sí, això és veritat, això tampoc hi ha cap problema. No tinc ego d'escriptor, bueno, sí que tinc ego, però molt educadament canviaré aquesta paraula, en comptes de posar-la aquí, la posaré enrere. No cal que m'ho preguntis, Marc. Tira, no? Tira. Home, és que de vegades no és tan fàcil, de vegades és... Ja ho sé, ja ho sé, ja. Si entrem al treball a l'aula, o sigui, tots els infants començaran ara al mes d'octubre a treballar la vostra obra i estaran tot el curs fins al mes d'abril, aproximadament, treballant-la. I, per tant, estaran molts mesos treballant a l'aula de música, que després entrarem en aquesta part. Quina creieu que serà la màxima dificultat que es trobaran les escoles en tot aquest procés d'aprenentatge de la cantata, que s'han d'aprendre el text, s'han d'aprendre, òbviament, la música, hi ha diferents veus, hi ha una part de coreografies, també de materials plàstics, Déu-n'hi-do la feinada que hi ha. És molt complicat, perquè com t'enfrontes això, amb la capacitat de retentiva que tinc jo, que és 0, i penso que tothom en té poca, però jo crec que, no sé, quins problemes tenen tots els de sempre i més encara, perquè Déu-n'hi-do. Sí, no, jo crec que els professors que fan la Cantània són herois directament, perquè si ja fer música i ensenyar música a nens o a persones que venen voluntàriament a classe de música al conservatori costa, imagineu-vos, doncs, això, a nens que no estan especialment formats en música o que no tenen per què tenir una voluntat d'aprendre certa música. Llavors, jo conec molts mestres, la meva germana Nes, tinc molts amics i amigues que en són i que fa la Cantània, que sempre he pensat això, que són herois perquè aconsegueixen que uns nens memoritzin gairebé una hora de música, i no només música, sinó coreografies, i això és una picada de pedra que, vaja, tant de bo se'ls reconegués. Tenim una societat amb uns valors que no van per aquí, doncs aquests haurien de ser els veritables herois, no? Els que són capaços d'aconseguir el que veiem a l'abril o al maig o al juny aquí a l'auditori.
Amb les poques hores que tenen de música a les aules. Tenen molt poques, sí, la meitat hauran d'explicar-los als nens conceptes com capitalisme, autosuficiència i tot de paraules que hem colat allà dintre, molt complicades d'arrimar. Hi ha molt a treballar. Hi ha molta feina a fer. Escolteu, parlem de reptes. Quins reptes ha suposat per vosaltres aquest projecte? Marc. Per mi, clarament, el repte era fer una música molt interessant, amb molt de suc, en profunditat, però a la vegada que fos divertida, que fos amena, que fos relativament fàcil d'aprendre, perquè els professors i els nens no es morin en l'intent de memoritzar melodies excessivament difícils, però a la vegada posant-hi molta música, posant-hi un llenguatge per moments elevat. Per mi el més difícil era això, juntament amb aconseguir que quedés rodona, no? És allò d'aconseguir que les cançons fossin potents, que els nens, quan les vagin a aprendre, tinguin ganes d'aquella hora de cantar-les, que se'ls hi quedin, perquè moltes vegades quan vols fer una cosa educativa, que ha de tenir un punt evidentment potent de profunditat, perds la part estètica, artística o de gaudi, i que no fos avorrida, que no fos feixuga. Llavors, penso que he trobat aquest punt mig. Un equilibri interessant. Tu, Jair, havies escrit alguna vegada per un projecte que arriba a tants nens i nenes? No, d'aquest tipus no. Sí que he treballat amb literatura infantil, però aquest era molt complicat i la part més complicada segurament era condensar aquesta història. És una història molt llarga, és una història per escriure una novel·la de 300 pàgines en 20 cançons. Era molt complicat, em posava a escriure, les cançons m'ocupaven de 4 pàgines i 25 estrofes i pensava no es pot fer una cançó així perquè no és un disc de Pink Floyd i llavors hi ha hagut molta feina d'edició i de retallar i retallar. Diuen que retallar és perfeccionar, doncs espero que es noti. A Cantània, com més o menys comentàvem, aterra a les escoles de forma transversal. N'hi ha moltes que, a part de treballar el projecte a l'aula amb l'especialitat de música, doncs la treballen a moltes altres vessants educatives. Una miqueta ja ho hem comentat, però com creieu, o a més de treballar la música, on creieu que es pot arribar a treballar aquest projecte? A on? De l'escola, vols dir? De l'escola. Vull dir, hem fet cantànies que eren poètiques, doncs ho treballarem a literatura, això prefereixo. Sí, òbviament, per la part que em toca, sempre hi ha un component literari, sempre hi ha totes les influències, encara que vulguis amagar-les, hi ha tot. La literatura universal hi ha des de l'Illa del Tresor, El senyor de les mosques, a Peter Pan, a tot el que vulguis, fins a l'actualitat més que per tant es podria treballar a llengua, literatura, el que vulguis, o a mi realment la meva font d'inspiració més clara per aquesta Cantània era Greta Thunberg anant en barco a una cimera de les Nacions Unides i naufragant, que era una cosa que no estava desitjant, però hauria sigut molt còmic. I em sembla que va tan lligat a l'actualitat, a aquesta Cantània, ens permet obrir tants fronts, des de les crisis humanitàries al Mediterrani fins al que vulguis, que serveix per molt aquesta Cantània. Ara que està tan de moda fer la classe de valors, que es representa que és on els nens aprenen tantes coses, doncs aquesta Cantània... Clar, permet molt de debat, no? Perquè no és una Cantània que diguis home, sembla ser que de les dues opcions que es plantegen n'hi ha una que és més sana que l'altra, però totes dues tenen coses a llimar i coses opinables, no? Llavors, jo crec que és interessant que els nens puguin debatre sobre la temàtica que es planteja. Passem a la següent pregunta i m'agradaria que ens diguessis, fem apostes, quin creus que serà tu el hit del naufragi? Això és molt complicat. La meva voluntat ha estat... Soc bastant compositor de buscar el hit. Tenia algun professor a l'ESMUC que em deia tu sempre acabes fort i cap amunt, com buscant. Diu, és gratis, no? Doncs tant per tant millor. No, n'hi ha alguna que la vaig fer acabant cap avall perquè ja veníem de 4 o 5 que acabaven cap amunt. No ho sé. Ostres, mira que me l'he escoltat vegades i vegades i ara que la tenim enregistrada, però no m'atreviria a dir-ho. N'hi ha, jo crec que 5 o 6 que apunten certes maneres
però això del hit sempre, no? Jo m'he passat la vida, vinc del món de la copla, m'he passat la vida fent barreja de sardana amb reggaeton, amb funky, amb tot allò, i mai he fet cap hit, i mira, ara els tiets han arribat i han... Eren el moment adequat. Per això, que això del hit... Eres un avançat al tu. Sí, o que Déu Nostre Senyor no em té reservat a mi la glòria, el concepte del hit. Llavors... No, perquè a més, normalment apareix, de la cançó que menys t'ho esperis, segurament. Perquè això és imprevisible, sempre. Home, si més no, l'última no sé si era el hit, però jo me'ls veig, l'última, una de molt del mig. Mullet, digue'm, aquesta. No, perquè després... No, però ja, a veure, està pensat també perquè faci així, però l'última cançó jo em veig els nens com bojos, tot i que no crec que sigui el hit perquè intervenen tant solistes com cor a l'última i de vegades... Sí, jo crec que ho tinc clar, però és que no em vull mullar i després l'any que ve en parlem. Vale, molt bé. Escolteu, com us imagineu que arribarà a impactar aquesta cantata, no només en els docents i en els nens i nenes, sinó també a les famílies, perquè clar, estem parlant d'un projecte que arribarà, el veuran en directe unes 100.000 persones, sí? Per tant estem arribant a una població bastant gran. Sí. Com us imagineu, com voldríeu al final? A casa impactarà molt perquè quan se la sàpiguen estarà tot el dia cantant-la. És veritat, i al final me la iran en Marc i a mi en menor mesura. No, home, que acabi, jo crec que seria bonic que acabi tenint un impacte, almenys, o sigui, sempre penso, quan faig coses amb nens o per a nens, que allò els hi creï una llavor d'alguna cosa. En aquest cas, llavor musical o artística, no? Que com que pujaran a un escenari, els hi faci tanta il·lusió aquell dia que diguin, ostres, jo vull... Em fa molta il·lusió això dels focus, dels escenaris, no sé si ho tiraré cap a la dansa, cap a la música. Aquest impacte per mi és dels xulos, és a dir, dir que poder veure que hi ha una vida artística, no? Més enllà de la vida quotidiana del dia a dia o de certes altres matèries que tenen un altre tipus d'enfocament. I això és molt important i és un dels molts objectius d'aquest projecte, és que hi ha escoles de moltes realitats diferents que hi participen i per tant hi haurà canalla que serà segurament la primera i única vegada que estiguin a dalt d'un escenari, compartint escenari amb músics professionals, amb solistes professionals, amb un director musical, directora d'escena, que puguin veure-us a vosaltres amb aquest vídeo, per tant entenguin què fa un compositor, què fa un llibretista. I per tant, una mica el que deies, només que un d'ells, de sobte, ja se li encengui la bombeta i digui ostres, és que jo de gran vull ser compositor, és igual, o músic, ja val la pena. Bé, com sabeu, el projecte Cantània, amb aquesta temporada que ve, arriba a uns 45.000 nens i nenes de Catalunya i també d'Espanya i Portugal. Farem aproximadament uns 95 concerts que es realitzaran durant els mesos d'abril, maig i juny del 2024. Com he dit, ara tot just s'hi posen a les escoles i serà aquest final de curs espectacular per tots i totes. I per ja finalitzar aquesta entrevista m'agradaria que m'expliquéssiu què ha suposat, i és una miqueta ja lligant-ho tot i ja ho hem anat explicant, però què ha suposat per vosaltres participar en aquest projecte que arriba a tants infants? En el meu cas, un honor i molta il·lusió, perquè la Cantània la conec des de fa molts anys, també, com deia abans, a través de família i amics molt propers que n'han fet de professors, i llavors, clar, quan em van trucar per fer-la, doncs és com, d'alguna manera, quina il·lusió, i de fet ara molts pares m'ho diuen, no? Ostres, ara ets tu, no? Doncs quina il·lusió posar-hi tu música a la Cantània d'enguany, i que siguin molts nens que coneixes, i que no coneixes també, que la teva música arribarà a molts racons de moltes cases. Jo crec que això és del que omple més. I també, això que dèiem fa un moment, aconseguir amb el que tu escrius posar una mica de llavor artística dins els nens i fer que tinguin una altra visió del món i que aquesta inquietud vés a saber si acabi florint. En el teu cas, Jair? No, en el meu cas, molta responsabilitat, perquè, a part del meu fill petit haurà de fer aquesta Cantània, ha sigut així, casualitats de la vida. El repte és molt interessant, no? Sempre estic escrivint coses perquè les interpretin adults i
aquesta responsabilitat m'interessa. És un món que m'ha agradat sempre, la literatura infantil, escriure per nens, l'impacte que té això en ells, i més de cop i volta tant de públic. Poder escriure en català per tant de públic és una cosa impensable pels que ens dediquem o volem dedicar-nos a la literatura, i l'oportunitat és sensacional, no? Amb la qual era molta emoció pel projecte. En català, també es farà en castellà, també es farà en portuguès. Sí. Us animo a anar a Guimarães, que és on ho fem a Portugal, perquè escoltar la vostra no ens has obra en d'animar portuguès gaire, ja ha de ser, ja hi aneu, no? Ja estem comprant els bitllets, ja. Molt bé. Doncs escolteu, moltes gràcies per respondre a totes aquestes preguntes, i a tots i totes vosaltres espero que gaudiu molt de tot aquest procés d'aprenentatge i que arribeu ben preparats als mesos d'abril, maig, juny, a veure quan sigui el vostre concert. Molta força, molta energia i que us ho passeu sobretot molt bé. Gràcies a tothom.